activa. Què el pareix això i quines creus que poden ser les causes? Home, les causes ja estem vivint tots, que la crisi està ja ve des d'antes, de fa molts anys, i la solució està complicada. Crec que el govern està fent el que pot, crec que si n'hi haguera un altre govern que també faria el mateix, perquè és difícil, estem pagant molts diners d'interessos i poquet a poquet, eixirem, però jo crec que ens costarà. I el que n'hi hagi tant de paro en Cullera, la veritat és que no sabia que n'hi havia tant de paro en Cullera. Claro, tampoc n'hi ha molta indústria i si molta gent vivia de la construcció i de tot això, m'imagino que aquest paro serà degut a això, no? Home, hauria de fer alguna cosa, però igual no pot perquè en el que es deu a l'Ajuntament no crec que puguen fer res. Bueno, es que Cullera está bastante capa caída, en cuanto a comercios y a todo. Entonces trabajo aquí en Cullera fatal. Aparte de que está la crisis general, pero aquí es que es una pena. Sí que puede hacer, sí. Lo que pasa es que veremos a ver lo que pasa. Creo que sí, puede ayudar mucho al comercio y dar más facilidades, no cobrar tantos impuestos, pero claro, eso díselo al ayuntamiento y verás lo que te dice. Yo creo que sí, además mucha gente se está arriesgando, aunque luego se queda sin nada, porque de algo tienen que vivir. Entonces yo sé de gente que ha cogido bares o tiendas y han tenido que durar 2 meses y cerrar porque no han podido continuar. Entonces con menos impuestos podrían aguantar un poco más. Bueno, no ho sé, però el govern serà, no? Dic jo. El govern d'ací de Cullera? D'ací, el d'ací i el d'allà, perquè és el mateix. Potenciar més el turisme, ja és algo que s'està fent, però potenciar un poquet més la pequeña i la mediana empresa, que és el que no es fa realment. Tots parats i en crios a costes. I tinc a la meva filla en ma casa, vivint d'una pensió meua. Pues per la faena dels que manen, de tots, dels bancs, de l'Ajuntament, de tot, que no donen faena i no donen res, crec jo. Invertir més en treball pels joves, que no n'hi ha, se'n tenen que anar fora, i és un desastre. I és que estan estudiant tampoc, després s'acaben i tampoc n'hi ha, i no donen ninguna solució per als treballadors, per res, i més per als joves, que és el que tenen que treballar. No, així no faciliten res, així així tot el que ha vingut, i botiga que obrin, botiga que tanquen, no, així no faciliten res. Perquè no han sabut enfocar-la com toca. Jo què sé, no han ficat hotels com Déu mana, ni coses d'oci per la gent major, que és la que gasta. És el que jo pense. Entonces no n'hi ha faena per nosaltres. Això és una ciutat dormitori. No, perquè els mateixos de Cullera m'anem a comprar fora. M'anem al Cira, m'anem a Gandia, m'anem a València. Cullera pareix que no mos agrada per comprar. Ho veiem un poc car també, També vas a 3 puestos i està més econòmic. Perquè el treball que n'hi ha només es dona als amics dels que manen. Creus que realment així, llevant del que ha contat l'Ajuntament, no n'hi ha més faena? Crec que n'hi ha més faena, però com no n'hi ha ajudes tampoc, la que n'hi ha de l'Ajuntament és pels amics. Si eres estranger em pense que sí que és fàcil muntar un negoci. Si eres del poble em pense que no. Tots són pegues. Ajudar un poc més a la gent del poble. No tots són pegues per aquí, pegues per allà. És que l'únic que fiquen són pegues. Per falta que sí n'hi ha hagut indústria, ens dedicam al turisme i ara el turisme ve menys. Y eso también ha afectado mucho. Aquí no funciona, todo roban. No es todo el dinero que roban, hay trabajo aquí también. Pero los gordos más gordos, los pobres más pobres. Yo son 40 años que vengo aquí, he visto la playa, antes estaba hasta la raya, ahora solo la rayita. No se puede solo pisos y pisos, hay que hacer también para los jóvenes. Aquí cae de los jóvenes. Yo tenía 2 hijas y se iban por Valencia o se iban a Benidorm. Esto no puede ser. La gente también es malo. No se puede, cuando uno viene de vacaciones, reclamar. No se puede, porque la gente que viene para divertirse. Y aquí rápido cierran. Hoy abre uno, mañana cierran 2. Aquí es un desastre. Aquí no funciona nada. Sí que puede hacer algo el ayuntamiento, pero el ayuntamiento ha hecho solo pisos para sacar el dinerito. Pero hoy toda la gente vende los pisos que se van de aquí. No, la cosa está muy mala aquí. Aquí muy mala, la gente
no hay futuro. Hay que marcharse, o Suiza. Yo he hecho 40 años ahí, 43 años en Suiza. Todavía hay trabajo ahí. Hay que marcharse. Porque aquí no ayuda nada, no ayuda nada. Ahí ahondan. Pero primero de empezar a hacer las cosas, te cortan las piernas. Me piden que yo que lo que tengo en Italia, el dinero que tengo en banca. Y ahora quieran quitarme con las 4 perras que tengo. Yo si me hacen esto, yo con el dinero me lo llevo en Suiza otra vez. Penso que sí n'hi ha molt de futur, però no n'hi ha gent com que això ho faça marejar. Està molt estancat i avui en dia obrir un negoci és la ruïna, perquè el govern no dona beneficis i ajudes o llevar un poc de pagos perquè la gent pugui obrir negocis. Al revés, estan posant moltes dificultats i no com poden obrir a Xina. A Xina no poden obrir mai un negoci.